Entre aquesta cafetera i aquesta cafetera només hi ha una diferència, el preu. Fent una recerca ràpida per internet, podem estalviar-nos més de 40 euros en la compra. Aquest és, precisament, el títol de la píndola formativa que ofereixen des del Puntic de la Biblioteca Roca Umbert de Granollers. Compara preus i estalvia per internet. L'objectiu del taller és ensenyar comparadors de preus, pàgines d'intercanvi de productes o subhastes o webs de vendes de segona mà. Qualsevol possibilitat que ens permeti estalviar una mica en temps de crisi. Sí, sí, quan agafes un comparador de preus, buscar un producte, veus que el preu varia molt i, bueno, si més no et fa pensar i no comprar les coses al primer lloc, també una mica fomentar el consum responsable, també, eh? També hem mirat pàgines de productors d'aquí a la vora per comprar directe al productor. Bueno, sí, hi ha moltes coses, no? Crec que en temps de crisi hem de mirar els preus i també una mica l'ètica, no? Una mica tot. D'aquesta manera, les TIC es converteixen no només en una despesa, sinó també en un mecanisme d'estalvi. Depèn del sector, la diferència de preu pot arribar al 200%. A la web El Precio de la Gasolina, per exemple, trobem una diferència de 20 cèntims per litre de benzina amb benzineres situades a menys d'un quilòmetre de distància. Pues perquè m'ha fet gràcia, sempre és d'aprendre alguna cosa més. I bueno, la part d'aquesta de vull dir, de buscar coses per internet, la veritat no ho havia fet mai i m'ha fet, ho he trobat bastant interessant. I de cara a la crisi sí, és el que convé, coses barates. La Biblioteca Roca Umbert ofereix cursos de 8 hores d'iniciació a la informàtica, alhora que un seguit de píndoles informatives adreçades a usuaris més avançats. Planificació de vacances, Skype o manteniment bàsic del teu ordinador són algunes de les temàtiques que tracten. La biblioteca disposa d'una programació de píndoles informàtiques, de tallers de tipus pràctic, especialitzats, i aleshores, durant la crisi, hem cregut necessari o interessant doncs, oferir recursos i nous usos d'internet perquè el ciutadà pugui afrontar millor la crisi. El perfil d'usuari respon a un home o dona de més de 50 anys amb interès per nous usos de la informàtica.